Al vespre. Tanmateix no hauria durat gaire. La prova dels anys m'ho ha fet veure, però, amb tot, va ser un poc brusca la manera que el fat va venir a acabar-ho. Fou breu la vella vida, però que poderosos van ser aquells perfums. En quin llit portentós ens vam ajeure, a quin delit vam donar els nostres cossos. Un ressò dels dies del goig, un ressò d'aquells dies ha vingut, vora meu, una espurna del foc, que eren nosaltres dos la jovenesa. He tornat a tenir a les mans una carta, i l'he llegida i rellegida fins que ha mancat la llum. I he sortit al balcó melancòlicament. He sortit a esbargir-me dels pensaments, mirant almenys un poc de la ciutat que m'és tan cara, un poc de moviment de carrer i de botiga.